agarri. Ves tu, Joaquín? No, jo tinc que estar a Per què? És que jo sóc agarri pa allí, catxe la porra... Des d'ací l'agarre, saps? Perquè li ha gravat tot el passeillo, hasta allí i l'entrada. Joaquín. Joaquín. Hasta jo? Foc, que faltarà foc, un metgero, crec que vol un metgero. Ahí, recto a Gisela. Por donde está Paco. Cigarret, que diu que el cigarro pot ser el millor. Atenció a tots, anem a passar a la crema de la falla. Tenim l'honor de comptar en la reina de la falla del Roís de Corella, que serà qui cremarà la falla Mondúber. Un gran aplaudiment.
abbandonare la vita nel bosco, e a un pastore